Ràdio Ciutat de Badalona. L'increment dels preus dels aliments i dels subministraments bàsics ha empès als restauradors a augmentar el preu dels menús, el que a la fi acaba afectant també a tots nosaltres, el preu dels comensals. En Yuhab Seba ha sortit al carrer una setmana més per preguntar als i les badalonines si ja s'han vist afectats per aquesta qüestió. I què t'han dit? Bon dia, Núria. Un cop més als carrers i aquest cop per parlar d'aquest encariment de la restauració. I és que, segons el Gremi de la Restauració de Barcelona, un 77,2% dels establiments afirma que ha pujat els preus en aquest any. Una pujada que, segons el 70% d'aquests establiments, afirma que ha estat entre el 10% i el 25%. Per aquest motiu he volgut saber si els ciutadans de Badalona tenen en compte els preus o bé premien més la qualitat. I què t'han dit? Del preu, millor. Del preu. De la calidad. De las dos cosas, un poco que sea un poco calidad-precio. Que no sea muy caro, pero que el alimento sea bueno. Bueno, una mica de tot. No només preu, però el preu és molt important, sí. Una mica entremig, a no ser que sigui un dia especial, que llavors sí que deixem de mirar una mica el preu i ja és més la qualitat. Però normalment entremig. Jo una mica igual, la veritat. Si normalment ara que ja tinc una feina i tal, no m'acostumo a fixar gaire en el preu, però sí que és veritat, pues, que si és desorbitat, doncs sí que en una situació especial o en algun moment especial sí que més igual faig una excepció, però normalment no. Pues depèn de l'ocasió. Hi ha ocasions que no mires el preu i després hi ha més altres dies així que sí, que vas més a preu. Em pregunto, Sohab, si haguéssim fet aquesta enquesta fa 5 anys, potser molta gent ens hagués dit no, jo trio en funció de la qualitat. No hi hauria tanta preocupació pel preu? Ja veiem que la majoria no premia cap de les dues variants, sinó que valora més la relació qualitat-preu. Però tot i així, hi ha algunes persones que s'acaben decantant per un restaurant o altre, depenent realment del preu. Tinc una mala notícia per a aquestes persones que escollen els restaurants per al preu, i és que aquesta pujada que anunciava abans no es detindrà i està previst que 9 de cada 10 restaurants pugin molt més els preus d'aquí a finals d'any. Però ha notat la clientela de Badalona aquesta pujada de preus? Jo, sincerament, no m'he fixat, la veritat. Molt, moltíssim. Sí, bastante. Sí, potser una miqueta, sí. Bastante. Sí, sí, se nota considerablemente. Sí, en general tot ha pujat i els preus també es noten, sí. Sí, algo sí que han subido. Tanto los precios como la calidad del alimento ha disminuido un poco. Sí, en depèn dels restaurants, sí, però llavors s'ha de fer com la valoració d'entendre que per què, llavors normalment, pues, seguim anant o seguim pues, consumint, diguéssim. S'ha de fer una valoració per entendre el per què. Això deia aquesta última noia, i és que saps quins factors han alterat aquesta pujada de preus, Núria? Tu quins tens idea? Han estat? Home, doncs, els subministraments, no? La pujada del preu de la llum, segur, del gas... De l'oli, etc. La crisi inflacionària, que es diu, sumada a la pandèmia, ha fet que s'apugin els preus. Uns preus que cada vegada són més cars en els productes, que nosaltres com a persones, com a ciutadans, quan anem als supermercats ja veiem aquesta pujada. Per tant, també hem d'entendre que els propis restaurants hagin de pujar els preus. Volia saber si aquesta inflació havia reduït el consum als restaurants, així que també ho vaig preguntar. Ara voy de vez en cuando. Antes iba más. Abans em gastava jo 60 euros al mes i ara m'estic gastant 20-15 euros al mes perquè és impossible. Estan posant els preus més cars perquè amb el Covid estan cobrant massa més. Cobren més. Jo, normalment, els caps de setmana acostumo a sortir bastant a sopar o a dinar fora. I abans, entre setmana, com que estudiava fora de Badalona i tal, sí que sopava més i dinava més fora, però ara ja no, perquè treballo aquí. Per tant, només caps de setmana. Bueno, eso también influye un poco en invierno y verano. Antes sí que iba cada semana una o dos veces. Ahora, a lo mejor, como mucho, voy una vez a la semana. No, vaig semblant, perquè vaig així en ocasions especials i, clar, si és el teu aniversari, el d'un amic, o has de celebrar alguna cosa, i vas igual. Vull dir, pràcticament vaig al mateix. Doncs, pues, en principi no he reduït el consum. Abans potser, bueno, abans i ara potser vaig 3-4 vegades per setmana a dinar o a sopar. He reduït el tipus de restaurant, potser. Ara és més acomodat el preu. I, de fet, qui més notarà aquesta reducció dels consumidors són també els restauradors, això està clar.
Els propis restauradors també han notat aquesta pujada de preus i, de fet, ja m'anunciava una de les persones que vaig entrevistar en Casta que tenien prevista també aquesta pujada, que encara no s'havia aplicat, però que s'aplicarà en un futur. Tot i així, la gent segueix anant a tota aquesta pujada de preus. Ja veiem que molts dels ciutadans que diuen que han canviat el consum es deu a altres factors i no pas per aquesta pujada. Canvis de feina que permeten dinar a casa, canvis d'hàbits o altres. De totes formes, per confirmar si s'havia produït aquesta disminució real, vaig preguntar si els propis clients havien notat una disminució als restaurants, si hi havia més taules buides que no abans. No, estan llenes sempre. No, eso no. Los veo llenos, igual. Jo no, pel que he observat últimament, no. No, és fàcil fer reserves, però alhora, si vas a un lloc, potser no tens lloc i està molt ple. Sobretot al cap de setmana. Jo tampoc, realment. He trobat que a nivell de clientela està igual i és això, el cap de setmana sí que fins i tot diumenges i tal és difícil trobar lloc, depèn del lloc que vulguis anar, si està molt concorregut com és la Rambla, no, és bastant difícil trobar-ne. No, rotundament no, perquè hi ha llocs que si no demanes amb temps no tenen taula i trobes gent a tot arreu, això sí que no, no. No, jo igual, no he trobat diferència. La gent continua sortint igual. I solucions a aquesta alça de preus, n'hi ha? Bueno, solucions, no sé si n'hi ha, se'n plantegen moltes des de la clientela, però també des dels propis restaurants. Algunes persones parlen de menús especials, de segons quins dies, també descomptes aplicats, i, per tant, s'hauria de fer de les dues formes aquest descompte, no? Anem a escoltar les opcions que ens donen als propis clients i ciutadans de Badalona. Bueno, doncs això hauríem d'oferir-nos als restauradors, no? O algun tipus de menú més econòmic o alguna variant en el menú, no sé. Ja ens haurien d'explicar ells una miqueta. O rebajar un poco el precio. Promociones. Menús a un precio más asequible. Jo el que sí que acostumo a fer és compartir plats entre les persones que hi anem i potser surt més a compte que demanar-se cadascú un plat. Sí, o potser fixar-te si en comptes d'anar-hi dissabte i vas divendres i hi ha un menú setmanal o així, doncs aprofitar aquestes ofertes o els descomptes. Descomptes per a estudiants també es pot buscar o si hi ha, no sé, algun menú especial sobretot. Sí, la veritat és que no sé tan bé a ells com està ara la situació de preus i tal, si poden disminuir. El que no poden fer és baixar qualitat ni de servei, de menys personal, perquè després, si no, al final qui ho paga és el client. Ho tenen magre, els restauradors, perquè el consumidor està clar doncs, que exigirà una qualitat que és la que s'està trobant ara i si volen no repercutir en el consumidor doncs, aquest augment dels preus o no fer-ho al 100%, doncs serà difícil mantenir la clientela. Per anar concluint, si pugen els preus haurem de buscar alternatives a reduir el consum, buscar llocs amb certs descomptes i promocions, reduir dietes o bé decantar-se pel fast food. L'alternativa són les cadenes multinacionals com McDonald's o Burger King. Què diran els badalonins? Que no. Què diran els badalonins i les badalonines? No, eso es para los niños. Tú te vas a McDonald's y... Ha subido mucho el precio, pero si lo comparas con un restaurante normal, sí que mucha gente prefiere ir a McDonald's porque se gasta a lo mejor 10 euros que en un restaurante que se gasta el doble. Pero la calidad de la comida no es la misma. Si no, tu pots pagar i has d'anar, però si tu vols anar a un restaurant, un restaurant bé, de menjar bo i... Amb qualitat, l'alternativa no és el fast food, no. L'alternativa seria dar calidad, cierta calidad, no quitando la calidad, evidentemente, y intentando ajustar el precio, quizá pues, obviando algunas cositas. Sí, o una alternativa a dinar o sopar fora, si ets una persona de confiança, al final pot ser pues, dinar o sopar a casa d'algú, que al final surt més a compte agafar el menjar d'un supermercat i cuinar-ho tu, que no pas anar a dinar o a sopar fora. O un tàper, que sempre és la bona opció. Ara que és l'hivern és més difícil, però aquí a Badalona, quan fa més fresqueta, un tàper i vas a la platja i vistes incloses, vull dir, és ideal. Queda clar, els preus d'aquestes cadenes també han pujat, ja no destaquen per diferenciar-se del preu, i de segur que la qualitat no té gaire semblança amb els restaurants. Per tant, algunes de les alternatives són les que hem esmentat abans. Ajustar preus evitant coses que poden encarir el menú, reduir el consum, etc. O bé, un tàper i a gaudir de Badalona. Com apuntava aquesta oient. Moltíssimes gràcies, Suhab. A tu, Núria. Ens veiem la setmana vinent. Adéu, que vagi bé. Ràdio Ciutat de Badalona.